hagi sentència i la televisió no s'esquedem totals. Eu estava preocupado porque não sei voltar. Aqui. Llevat totes les pedretes que Sí, que m'ho va recomanar el Guàrdia Civil. Recomendaciones en la sombra. Per la via d'estret, dic que no la veurem, la via d'estret, perquè està enterrada. No la vam entendre. No. I anem fins a les Palmeres, que és allà on se pot anar. Llavors tornarem endarrere, per allà mateix. no recordo. I les Sant Boques Sí. està per evitar el torrent. Per evitar el torrent. És una obra monumental, millor que... Cap on anem? Cap allà al Moldurà Antoni. A on aneu? Vinga, passeu. Són l'únic que se conserva, per aquí passava la via, Ah, i això és l'únic que se conserva del tren. L'únic passava, i vaig passar a 6 minuts. Sabia d'estren. Ja no tornarà a poc. I a la coral... ara tens cap. Comandant. I fa massa sol, allò. Diu que fa massa sol per esquimir bo. Ja sé per què és que no anem per esquimir bo, perquè fa massa sol, diu Antoni. Segons Antoni anem per esquimir serem, perquè per bo fa massa sol. Ben vell, de tot Espanya. Ma mare m'ha fet canviar de camí perquè vull que vegeu el pont de les Set Boques en perspectiva, perquè per aquí damunt no el veurem, llavors hi haurem de tornar a passar.
Ara anem a veure el pont. Molt bé, sou comandant Toledo. Molt bé, tot i la trampa. Tanti saluti. Salut. Molt bé, subcomandant Brunet. Molt bé, senyor president emèrit. És torrent de Sant Verí. Després, si voleu, podem fer un fuixet de jogades. Per aquí dins, que hi ha caminets, està molt bé. En trobau una sombra, us curau. Ara anem endavant, no complim ni disqueixa. O sigui, això... I? Estoy viendo que la pantalla. Ara anirem, si voleu, a les Palmeres. Sí, sí. La urbanizació de les Palmeres. Allà hi havia un bar i l'han tancat. Vull dir que és un desastre. Era un valor. No gravi això de fer. No, jo no ho he gravat. Normal. No graf. Ara han de això sí que hagués cercar quedat. nou valors. En Norat, ara avui en Biel, no fa res. Ara anirem a la urbanització de les Palmeres, vale? Però no a bar. Ja l'han tancat el debat. No hi ha bar. De Can Granada. Can Granada hi havia un campament de republicans, presos.
O un campament, no, de concentració. Durant la Guerra Civil el que varen fer la carretera el que varen fer la carretera de cap a Enterrocat. Vale, solo t'ho vull. No. Acabaran de dinar i no serem a la meitat. Faré una foto. Desde luego, Hombre, oí. No vos prou queixar, Què ha tingut apuntat? Però... Mare meva. I això és un bocata de cardinale. De cardinale o de calamare. De calamare, Ja, ho trobaràs amb aquest bocata, mai, compta molt. I com si no hi hagués Passaré molt de gust, més que de caminar. Digue'm si vas trobar la teva sort. Que té molta de feina. El Joan. Que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar